L'Ajuntament de Figueres ha presentat les mesures previstes per poder donar sostre als rodamons que dormen al carrer en cas d'episodis de fred. Podrem garantir a dia d'avui que ningú haurà de dormir al carrer contra la seva voluntat i com ho estem fent? Doncs intensifiquem el patrullatge de la Guàrdia Urbana. La Guàrdia Urbana a qualsevol persona que troba doncs, en el carrer. D'altra banda, com s'ha fet sempre, però ara ho intensifiquem més, qualsevol persona que troba al carrer, sigui en un caixer automàtic, sigui aquí a la plaça coberta o sigui en qualsevol entrada, doncs els recollirà i els portarà a les instal·lacions que tenim, sempre que ells vulguin, això ha de quedar clar. Un cop han estat acollits en les instal·lacions, doncs l'endemà passen una entrevista a serveis socials i serveis socials determina on i com i quants dies els hem de mantenir. Es disposa d'una dotzena de places en dos pisos per acollir aquestes persones que acostumen a refugiar-se en entrades d'establiments comercials o places públiques. A part de la intensificació de patrullatge, tenim pis al carrer Vinyonet i al carrer Empordà. Al carrer Empordà ens hi queben 7 o 8 persones sense problemes, persones que, com he dit, després passen a l'endemà a serveis socials. Al carrer Vinyonet doncs, també ens hi queben 3 o 4 persones. Fixeu-vos que ja són més de les que l'any passat es varen atendre per aquest tema de rodamons. I llavors tenim un acord amb Creu Roja, on el centre social, el centre Maria Rosa Invert, que allà hi ha un espai que s'hi poden habilitar llits i que serien, doncs, així d'entrada, com 20 llits. D'altra banda, al llarg d'aquest 2015, l'Ajuntament de Figueres ha destinat uns 200.000 euros per pagar rebuts d'aigua, llum i gas de famílies que viuen en situació de pobresa extrema.